Des de l'equip directiu, els 7 regnes, us desitgem un bon setembre 2020 des de casa. Tot anirà bé. Ho aconseguirem. Més forts que mai. Queda't a casa. Vinga, va, ànims, que ja queda poc. Ho aconseguirem. Tot anirà bé. Ara, més forts que mai. Quan sortim, serem més forts. Quan puguem fer els 7 regnes, serà la bomba. No dubteu que ho farem i ho aconseguirem. Companyia, som una companyia. Gràcies per la vostra participació. Ens veiem aviat.